nosaltres analitzem l'impacte paisatgístic, l'impacte ecològic que té aquesta obra, es veu que això no s'aguanta de cap manera. L'estudi d'impacte ambiental que s'ha fet, si és que es pot dir estudi d'impacte ambiental, és una vergonya. És una vergonya perquè s'ha fet sobre el que era l'avantprojecte d'autovia. Després, això es va convertir en autopista. Després han vingut els peatges, amb ampliació de la zona afectada i tal, i continua el mateix estudi d'impacte ambiental de llavors. Per tant, en realitat, és un estudi d'impacte ambiental que no s'ha fet. I en aquest moment comença a ser trist d'haver de dir i vergonyós que aquests estudis d'impacte ambiental sonen més aviat a una pantalla, a una manera de fer callar a la gent, de dir, què dius si ja s'ha fet l'estudi d'impacte ambiental? Els estudis d'impacte ambiental que els hem fet des dels despatxos de casa seva dient, està tot molt bé, punt, signat Francisco Llenas. Vull dir que realment la situació en aquest sentit, doncs, jo no diria que no ha millorat gaire, vull dir, gairebé podríem dir que ha empitjorat, perquè, a més, diuen que ja s'han muntat una pantalla, que són aquests estudis que no són estudis de res. Resulta que nosaltres estem en un clima mediterrani, i un clima mediterrani, sobretot en aquesta cara que dona el mar, és un clima que crea uns equilibris precaris. Aleshores, quan jo començo a posar urbanitzacions en llocs d'equilibris precaris, què passa? Es destrueix la vegetació, a continuació comença l'erosió, i a continuació desapareix el sol, i a continuació ja no creix ningú. Cada vegada ens trobem que aquestes urbanitzacions, que teòricament són unes meravelles, fan l'aspecte cada vegada més de suburbi desharmònic, amb creixent erosió, la cosa que realment semblen barraques de nous rics, cada vegada més. Per què? Perquè és que amb una total inconsciència estem trencant uns equilibris naturals i no es poden recuperar aleshores aquests equilibris, i aleshores la cosa es trenca, allò s'erosiona, allò es desertitza, i allò fa més aviat vergonya de veure que res més. L'ecologia ens intenta dir que no som uns superpoders, no tenim uns superpoders que podem fer anar la natura per allà on volem. Hi ha uns equilibris naturals que s'han de respectar, i això sembla que als nostres polítics no els hi entra al cap. Aquí al Maresme no tenim tot el sol del món per fer totes les coses. Hi ha una escassetat de sol, i s'hauria de fer una planificació acurada de l'ús i de la utilització del sol. Però el que no es pot fer és la destrucció sistemàtica de l'entorn natural, perquè aleshores amb aquest sistema d'urbanització anem pujant, i al final les urbanitzacions han d'estar protegit, per sort, la zona del Mont Negre, però si no, ja arribarien a l'altra banda de Sant Celoni. Mirem-ho des de Calella, per exemple, o des de Pineda, com es van enfilant, i tot el que és la zona de dalt de Calella, que és l'exemple més llastimós d'aquest tipus d'urbanisme, de com pot arribar la cosa a la degradació sense... Allò va ser una cosa il·legal i privada, evidentment, no? Però d'alguna manera indica l'estil. Allà, esclar que les aigües residuals les deixen anar una mica més amunt de la Font Fresca de Calella, però bueno, on deixem anar les aigües residuals nosaltres? A Calella i a Pineda, 200 metres més avall o 300 al mar, perquè no hi ha depuradora. La merda, o la mar Mediterrània, com que està tan bé, com que la mar Mediterrània és tan magnífica, no té cap problema, doncs nosaltres li tirem allà, ja no la veiem. Quan la mar ve una mica cap aquí, les corrents, llavors sí que veiem alguna cosa surant més aviat triturada, perquè el pretractament que tenim aquí tritura, això sí, tritura. Després ho llença, no? Fa tristor, per exemple, venir aquí i venir a altres llocs del que és aquesta mitja muntanya de la nostra comarca, de l'Alt Maresme, i recordar allò que havíem vist quan érem nosaltres petits i veníem aquí a jugar. Només hauríeu d'enfocar aquell castell que hi ha allà del que era aquí la font de Sant Jaume, que diu que aigua no potable. Aigua no potable, per què aigua no potable, que això era una font? Doncs perquè resulta que tenim la poca vergonya, aquí a la nostra comarca, de posar uns abocadors il·legals i incontrolats, com el de Pineda, com el de Calella, que contaminen tot el seu voltant. No se sap fins on pot arribar la contaminació. A més, situats en llocs com ara capçaleres de torrents, com aquí, com a Calella, el de Calella, a la capçalera mateix de la riera de Calella.
Això quins efectes tindrà pel futur? No sé, això anirà colant, anirà empapant el terra, aquestes substàncies contaminants, altament contaminants, poden arribar a passar a les aigües freàtiques, a partir d'aquí els pagesos ho treuen amb els seus pous, aigua contaminada, regaran els nostres enciams, llavors els menjarem nosaltres, i tots felicíssims, llavors augmenten els càncers, es comença a donar ja que a països avançats, entre cometes, la mortalitat a certes edats comença a augmentar, i bé, i continuem tan tranquils, no és problema, no passa res, com que no es veu, no passa res. Aquestes no són les inversions prioritàries. Aquestes no són les inversions prioritàries. Les inversions prioritàries són, doncs, construir urbanitzacions, plans parcials faraònics, que l'únic que van és a construir pel negoci d'uns quants, més o menys ampli, però no, evidentment, per tots, i sense tenir present els equilibris naturals, sense tenir present el futur, sense tenir present quin espai, quina comarca anirem deixant, no? Per això sí, per aquests plans parcials sí que hi ha diners. Pel PPU de Calella sí que hi ha diners. Per aquest plan parcial immens que pensen fer aquí a Pineda sí que hi haurà diners. Per arreglar l'abocador, per arreglar el tractament d'aigües residuals, per això sembla que no hi ha diners. Per fer una autopista ben feta, per això no hi ha diners. Per fer un túnel aquí sota el Mas Punxit a la vora del Far, per això no hi ha diners. Per què hi ha diners, aleshores? Aquesta és la qüestió, no? El diner és una qüestió de prioritats, de mode de vida, d'allò que considerem important, d'allò que d'alguna manera ens estimem. Mentre ens continuem estimant el negoci, l'especulació i el fer diners sense mirar res, aleshores, evidentment, hi haurà prioritats, diners per unes coses. Si ens comencéssim a estimar altres coses, ens comencéssim a estimar més l'entorn, més l'aire que respirem, més l'aigua que bevem, més en general el nostre petit planeta, més, per tant, la humanitat, perquè això repercuteix en bosses de misèria al tercer món i en bosses de misèria aquí, aleshores segurament hi haurien diners per a altres coses. Però clar, és una qüestió de prioritats. De ben segur que alguns dels temes que s'han exposat ens faran pensar sobre com quedarà configurada la comarca. Cadascun d'aquests punts es podrien tractar monogràficament, però hem considerat interessant conèixer l'opinió ecologista sobre bona part dels aspectes que incideixen més en l'entorn. Aquest discurs, malgrat que pugui semblar minoritari, no s'ha de menysprear, ja que, si més no, és representatiu d'un sector de la població i d'una sèrie d'entitats del Maresme.